Per això també és que depèn una mica de cadascú. Hi ha músics que tenen una gran capacitat de treball i són capaços de gestionar-s'ho tot ells. Bé, jo en coneixo molt pocs, eh? Però bueno, potser que n'hi hagi algun que sigui capaç de fer-ho. Doncs endavant. Però en resum jo crec que sí, que avui en dia no n'hi ha prou amb anar a una discogràfica que t'editi el disc i t'enviï una nota de premsa i tal perquè la cosa funcioni. Jo crec que això és un model que ha caducat, sinó que s'ha d'estar molt més a sobre, tu mateix has d'anar perseguint els periodistes que creus que potser et podrien fer més o menys cas, o actualitzant el teu mur de Facebook, actualitzant el teu perfil de Twitter, molt en contacte amb la gent agraeix molt aquest feedback, no? Que moltes vegades l'artista semblava que estava allà en un pedestal i a baix el públic, la massa, no? I ara no és així. Ara primer que els públics són molt més reduïts, vull dir, els artistes moltes vegades tenen nínxols de mercat més petits, no? Però que igualment els hi permeten treballar i evidentment estan, pues això, molt més en contacte, no? Doncs responent comentaris de la gent al Facebook, inclús sí que els responent mails, no? I això està bé, jo crec que això està bé, per això ha canviat una mica la dinàmica de funcionament de tot plegat.